som en Damià, l'Aleix i l'Andrés de l'Escola Arquitecte Jujol. Fem aquest vídeo perquè estem fent un recull de totes les obres de Josep Maria Jujol. En aquest cas, encertem entre l'església del Sagrat Cor, ubicada al poble de Vistabella. Aquesta es va construir entre els anys 1917 i 1923 aproximadament i es va fer reformar entre el 2008 i el 2023. És l'església del municipi on es fan els actes religiosos, catequesi, batejos, misses, etc. L'església del Sagrat Cor de Vistabella és a prop d'un altre municipi, la Secuita, on Josep Maria Jujol passava els estius. Tots dos municipis es troben a la comarca del Tarragonès. El temple és d'estil modernista i els materials utilitzats per Jujol són principalment el ferro forjat, la pedra i el ciment. Jujol feia servir els materials i utensilis d'ús quotidià per crear elements decoratius, com per exemple unes bitlles que va demanar a uns nens que hi jugaven, i les va convertir en uns canelobres que va col·locar a l'església. El més destacable d'aquest temple és l'interior, pel seu gran volum i alçada. L'estructura de l'edifici, a més dels elements decoratius tan característics de l'estil Jujol. Durant la Guerra Civil Espanyola, moltes de les pintures van ser destruïdes i posteriorment la filla de Jujol les va tornar a pintar. Per concretar una visita, cal adreçar-se a la pàgina web específica. Esperem que hagis gaudit amb la nostra explicació i de la visita del Sagrat Cor de Vistabella.